Gràcies. El passat 22 d'abril, les biblioteques de Barcelona vam fer vaga i vam aconseguir que els nostres gerents, els càrrecs polítics i fins i tot a l'alcalde Collboni se li ennuegués el pregó de Sant Jordi. Vam tenir un seguiment de més 75% de les biblioteques que van tancar. Es va tancar més del 90% de servei. I el pregoner de Sant Jordi, l'escriptor David Walliams, ens va dedicar unes precioses paraules i va agafar al nostre present una samarreta de Defensem Biblios, que ens podeu seguir amb el hashtag Defensem Biblios. Dit això, us llegeixo el manifest. Els drets s'aconsegueixen lluitant i les biblioteques de Barcelona estem en lluita. Lluitem per confrontar una administració pública més enfocada a guanyar premis i medalletes personals que a tenir una bona gestió de personal, més efectiva, que ens aporti més recursos, que sigui més sensible amb les persones i que solucioni els problemes en lloc de crear-ne de nous. A CGT apostem per la contractació de més personal, el nombre que calgui per no baixar l'estàndard de qualitat, que any rere any ens porta a ser un dels serveis millor valorats de la ciutat de Barcelona. I ho fem perquè som un sector que tenim cura de les persones, dels seus interessos culturals, de la seva necessitat d'estudi i d'accés al coneixement, perquè ajudem a les persones a connectar amb les arts, amb les ciències, amb la creativitat i amb el lleure, i perquè treballem cada dia perquè ningú quedi fora del coneixement. I això és fonamental. Som l'única porta d'accés gratuït al coneixement i a la cultura. Som un garant a la igualtat d'oportunitats. I per això, encara que no se'n reconegui que som un servei essencial. No només això, també som un refugi per a totes les persones que es troben al carrer, sense llar. I som el servei de l'Ajuntament de Barcelona que més hores obre al públic, tot i que no se'n reconeix aquesta atenció directa als usuaris en la nòmina. Les biblioteques de Barcelona necessitem més personal per continuar fent aquesta tasca amb uns mínims de conciliació familiar i de seguretat. Seguretat per al personal i als usuaris, especialment per als infants. Prou d'amagar les misèries d'una mala gestió i només voler celebrar premis arquitectònics. Les biblioteques som les persones que hi anem, que en fem ús i que hi treballem i ens mereixem un respecte. 1 de maig de 2024. Les biblioteques de Barcelona seguim en lluita i no pararem fins que es respectin els nostres drets. Seguim en lluita, companys.